Teníem una cosa clara al començar l'any. Resistir també vol dir vèncer. Ni un pas enrere. Sempre endavant. Resistir és vèncer. I nosaltres estem profundament determinats a vèncer. Hem encarat un any que ja de per si no era normal. Ha continuat la repressió de drets i llibertats fonamentals i s'han mantingut també les desigualtats i la pobresa que exclou una part del nostre país. I en aquest context, de cop, s'ha aturat tot. Menys nosaltres. Aquest any hem engegat projectes solidaris per donar suport a les persones que han estat a primera línia de la pandèmia. Hem creat una xarxa solidària a la disposició de tothom i hem reafirmat un cop més que sense la cultura res no té sentit. Els països catalans i el món sencer... Que la cultura ho inundi tot. Hem après, com ens ha ensenyat Jordi Cuixart, que fins i tot tancats podem denunciar els poders de l'Estat. I que no pot ser mai un any normal mentre hi hagi més de 2.800 persones represaliades. Aquest 2020 hem fet tot això i molt més. I ho hem fet gràcies a tu. Sumant esforços i evidenciant un cop més que la força d'un país és la seva gent. Aquest 2020 hem fet moltes coses, però encara ens queda molta feina per fer. Continuarem sempre endavant i esperem que tu segueixis el camí amb nosaltres. Des d'Òmnium, et desitgem un bon 2021.